Jo he preguntat raons i vostès les úniques raons que han aportat són procedimentals. No és el lloc, no toco ara, no és el moment. Jo crec que ara és el moment perfecte perquè no estem parlant d'un ple d'ordenances, que també. Estem parlant en aquest punt de la modificació del pla d'ajust. I el pla d'ajust, en l'apartat 2.2, parla de la reducció al 80%. Per tant, si modifiquem el pla d'ajust, és perfectament possible modificar el pla d'ajust en un sentit diferent o complementari a la proposta que fa l'equip de govern. Vostè diu que no ho veu com nosaltres, que és el meu pensament solitari o el nostre pensament solitari i que s'està assabentant en aquest moment. En tota la cordialitat, ja li dic, vostès són un equip de 11 persones. Són un equip de 11 persones i crec que si hi ha coordinació entre les 11 persones, allò que la setmana passada en comissió informativa es va tractar, perfectament s'haurà pogut debatre entre vostès i no arribar a una situació com esta, en la que l'alcaldessa diu que com que estava a Madrid o estava en altres llocs, no sap què és el que va passar. Mire, torno a dir, per tercera vegada, en tot el respecte, la nostra opinió política ja la sap quina és. Si vostè està en un puesto diferent i no li arriba la informació d'ací, és que no està on toca des del punt de vista dels interessos de cada gent. Evidentment podem discrepar, però la prova és evident. Si ningú li ha contat el que va passar en la comissió del divendres i tenim un ple extraordinari que pensem que és molt important, el que toca és que algú li ho conti. Me sorprèn també que diga que pot ser que hi hagi algú que vulgui estar al 80%, quan sabem, pot ser que hi hagi algun cas excepcional, gent rara hi ha en tots els puestos. Però, sí, és que no és el mateix una reducció de jornada en tots els drets que una reducció de jornada en reducció de drets, senyora Garrigues. Entonces, com que sabem que hi ha gent que vol recuperar el 100% i com que hi ha gent mitges que estan al 80%, que són molt importants per l'Ajuntament en aquest moment, crec que el que estem demanant és una cosa de raó, normal, i que ja es dic, per favor, argumenten vostès quin és el motiu real per a no acceptar.